Bon dia, som aquí per anunciar el pla de millora de l'asfaltatge, un anunci al que volem dirigir directament als nostres veïns i veïnes, a la ciutadania de Cabrera de Mar, perquè aquest era un compromís del nostre programa de mandat, el fet de reparar una sèrie d'espais del nostre municipi, de carrers que afecten el dia a dia dels nostres veïns i veïnes. Reparar l'asfalt és vital per millorar també la vida dels nostres veïns i veïnes, per millorar la qualitat i la mobilitat dels nostres veïns i veïnes. I és per això que venim aquí a anunciar, avui que estem asfaltant i aprofitem asfaltar a l'aparcament del centre del poble, el nou aparcament del centre del poble, venim a anunciar el pla d'etapes que permetrà que d'ara fins al 2027 reparem la majoria o una gran part de l'asfalt del nostre municipi, una gran part dels carrers del nostre poble, de Cabrera de Mar. És per això que us anuncio que l'Ajuntament de Cabrera destinarà 500.000 euros des del 2024, ja hem començat una primera fase, fins al 2027, fins al final d'aquest mandat. És per això també que us anuncio que la primera fase va ser l'any 2024 amb la reparació de l'asfalt del carrer Josep Domènech, a la zona de Can Domènech, i la segona fase es produeix, comença avui, amb l'asfaltatge del nou aparcament del centre del poble i seguidament en els propers mesos reasfaltarem i repararem el camí de Gell, part de Mas Terrillo afectada, el passatge Josep Domènech i altres carrers i petites reparacions que també es necessiten. I en altres fases, en el marc del 2026 i del 2027, es repararà tot el que és l'asfalt d'urbanitzacions muntanyoses i del centre del poble, carrers com poden ser el carrer Mossèn Cinto Verdaguer, el carrer Torrent de Sant Feliu, que es troben en un estat molt malmès i en un estat perjudicial per la mobilitat interna del nostre municipi. Som conscients també que amb aquests 500.000 euros segurament no podrem arribar a totes les reparacions que necessita el municipi, però també som conscients que és probable que sigui la inversió feta en un mandat més gran dels últims anys. Per tant, 500.000 euros que es destinaran íntegrament a reparar el màxim possible a l'asfaltat dels nostres carrers i a reparar i a millorar la mobilitat dels nostres carrers en el nostre municipi. Us demanem paciència, som conscients, com deia, que no podrem arribar a tots els racons del nostre poble, però intentarem arribar als màxims i el compromís segueix i seguirà en peu per seguir reparant els carrers del nostre municipi i millorar així la mobilitat dels nostres veïns i veïnes. Dit això, només em queda que agrair i anunciar que els propers dies ja obrirem aquest aparcament, a l'aparcament del centre del poble, amb quasi bé unes 40 places perquè els nostres veïns i veïnes puguin disposar de noves places d'aparcament, que també era un compromís d'aquest govern, el fet de fer 80 noves places d'aparcament, tal com ens vam comprometre amb els veïns i veïnes l'any 2023. De moment en van 40, seguim amb el compromís d'ampliar, si pot ser, més de 80 places d'aparcament pels nostres veïns i veïnes. Dit això, moltes gràcies.